Engolits pel creixement de Girona, el camí que mena cap a Salt, hi trobem un conjunt d'habitatges que criden l'atenció perquè són tots iguals. Es tracta del grup de vivenda Sant Narcís, que es va construir durant el primer franquisme. A principis dels anys 40, Franco s'emmirallava en el règim nacional socialista d'Adolf Hitler i va inspirar-se en les colònies nazis per fer polígons de cases. Era la seva manera de reconstruir un país devastat per la guerra i que tenia pocs recursos econòmics. A la seva manera, els dos règims feixistes no deixaven de reinterpretar una idea urbanística d'Ebenezer Howard, la ciutat jardí, llocs on es pretenia reunir els avantatges del camp i la ciutat. De ciutat jardí se'n van construir a Anglaterra i als Estats Units. I pel que fa a les teories de Howard, van arribar a Catalunya el 1912, però la idea original es va acabar reconvertint en una cosa força diferent. Barris enjardinats formats per edificis de baix cost, que popularment ben aviat es van conèixer com a cases barates. La política franquista d'habitatge va continuar aquest camí, i el grup de Sant Narcís n'és un bon exemple. Girona necessitava vivendes, però no només per la guerra, sinó també perquè l'octubre de 1940 va patir un dels pitjors aiguats de la seva història, causant moltes pèrdues materials i diversos morts. L'impacte va ser tan gran que fins i tot es van suspendre les fires de les festes de Sant Narcís. Precisament aquells dies, Franco s'entrevistava amb Hitler a Hendaia per oferir-li la seva col·laboració en la Segona Guerra Mundial. El dictador alemany, però, va refusar l'oferta per la mala preparació de les tropes franquistes. La realitat diària dels gironins, però, quedava lluny d'Hendaia. Les inundacions havien fet evidents la necessitat d'habitatges, tal com demostra aquest informe fet per un enviat de la delegació de Valladolid de l'Instituto Nacional de la Vivienda. A l'hora de triar el lloc on fer les noves vivendes, es descartaven alguns emplaçaments, com ara Montjuïc i les Pedreres, per l'orografia, el Pont Major pel perill de les crescudes del riu i la Rutlla perquè hi havia poc espai. Segons aquest informe, el Pla de Girona era el lloc ideal. S'informava de qui eren els propietaris dels terrenys i es calculava les indemnitzacions que li pertocaven a cadascun d'ells. Precisament, les pressions dels propietaris van reduir a la meitat el projecte dissenyat per l'arquitecte Ignasi Bosch Reig. De 250.000 metres quadrats, només se'n van construir 140.000. Això va fer que el grup de vivendes es quedés sense escola, camp d'esports ni clínica, que sí que es contemplaven inicialment. El 1947, finalment, van començar les obres de les noves vivendes, que, tal com deia la premsa, eren un bolet enmig de res. Aleshores, el Pla de Girona estava format per poca cosa més que camps de conreu. La construcció, dirigida per l'Organització Sindical del Hogar, es va allargar 4 anys. El 18 de juliol de 1951 es va fer una inauguració parcial i es van fer els primers lliuraments de les claus als propietaris. No tothom tenia accés a aquestes vivendes. Per poder-hi optar, calia ser membre del sindicat vertical, excombatent del bàndol franquista, militant de Falange o funcionari del règim. La inauguració definitiva es va fer el 6 de juny de 1952 amb la presència del ministro secretario general del Movimiento, Fernández Cuesta. S'havien construït poc més de 500 habitatges, repartits entre pisos de 75 metres quadrats i cases de 76 i de 100, destinades a persones de diverses classes socials. El contracte era una cessió en ús de fruit per 40 anys, durant els quals els propietaris dels pisos pagarien un lloguer de 76 pessetes i mitja, i els de les cases, els màxim, d'unes 222.
Als anys 50, a Girona, el lloguer oscil·lava entre les 143 i les 219 pessetes, és a dir, al voltant d'un euro o un euro i mig. La diferència és que pels habitants de Sant Narcís, els preus pràcticament no es van revisar. El 1961, el grup de vivent de Sant Narcís va arribar a la seva plena ocupació. Hi vivien 2.000 persones. El 40% procedien de Girona i el 21% de la resta d'Espanya. Per contra del que potser es podria pensar, hi havia menys immigrants a Sant Narcís que a la resta de Girona. El fet que aquestes vivendes fossin de l'obra sindical de l'Hogar feia que no paguessin determinats impostos a l'Ajuntament. El problema és que ningú s'ocupava del manteniment del barri. El resultat va ser una degradació progressiva que va arribar a límits força preocupants als anys 70, sobretot quan amb la democràcia va desaparèixer l'obra sindical. Finalment, el 1978, els veïns van arribar a un acord amb l'Ajuntament per comprar les cases i els pisos. D'aquesta manera regularitzava la situació i a partir de 1980 el consistori va emprendre les accions necessàries per acabar amb la degradació d'aquella zona de Girona. Les fotografies parlen sense necessitat de gaires explicacions. La plaça de l'Assumpció és un dels punts neuràlgics de Sant Narcís. Allà hi havia el casino, que va tancar als anys 80. Poc temps després, aquell espai es va reconvertir en un centre cívic que des dels inicis ha organitzat tota mena d'activitats, des de cursets de català fins a gimnàstica, passant per tallers de disfresses i de cistelleria. Pel centre cívic hi han passat molts dels veïns d'aquest barri, que ha deixat de ser un grup de vivendes aïllades per ser una part més de la ciutat de Girona. Això sí, amb una personalitat pròpia que encara respira quan es passeja pels seus carrers.